Hola. Hola. Hello there. Pues nada, cancelo esto. Hello there. Hola, hola. Hola, hola. Hola. Sí. Falta la URL, ¿o es la mateixa? Sí, puta madre. ¿El tens a ver ya? Ara quan s'obre Optifine. I quan entreu, us hauria d'aparèixer una panoràmica del... Em diu que en connecto de server. A veure, faig un refresh. I que dirà, apreta F per continuar. Està tot en anglès, eh? Apreta F per continuar, sí. I després, un cop apreteu F, us deixarà triar entre single player i multiplayer. Ah. Vale. Jo estic morint de moment. Jo l'he donat, vale, i veig... Estic en la negra foscor. El muro del... Vale, sí. Del oh, dear. Del Treasure Pack hasn't loaded properly. Ojo, ojo. Treasure Pack no ha sido cargado properly, em diu, eh? If you are in motivated, don't load and apply the Treasure Pack i manually. Oh, però sí. Com l'he d'aplicar? L'he d'aplicar a la carpeta i ja està? Ah, vale, vale. Has de sortir... No, no, clar. Un cop estàs a dintre del menú, has d'anar a Options, Resource Packs, t'apareixerà a la llista a l'esquerra, li has de donar el play que sí, sí. Has de ficar-la de tot, també, ja em sembla. És que inconeixen... Hòstia, hi ha música i tot, xaval. Els packs, el vale. Copyright. El wizard. El wizard. El wizard, don. Bueno, si estàs retransmitint, Toni, oblida't el copyright, eh? El copyright, el copyright. El copyright se te va a la mierda, ¿no? No cobraràs ni un duro. No cobraràs un duro perquè les músiques són les autèntiques. Ni un cèntim. Madre mía. Estàs furíssima. Multiplayer, no? Cookie, ahora se va a ordenar multiplayer. Cuando se aplique. Vale. Y ahora, Tony, estás en una pantalla de maximum 4 players. Wait for everyone to join before you start the game. Currently, 2 players are joined. Correcto. Esperen que vingui el Carles. Disculpen, no había aplicado el Resource Pack. No me recuerdo alguna cosa. Ay, madre mía, Dios mío, qué calvario. ¿Te ha dado mol a donarle el don? Porque he donat el don. Ah, vale, ok, ya está. Bueno, va. Es que es pasat. Fui a cargar. Multiplayer, vale, entramos para adentro. Sí, son 200 millones. A ver si ahora no. Encrypting. ¡Oh! F to begin. F to begin. Join game o spectate. Y con... No puedo mover el ratolí aquí, ¿no? No. Con trio, no, el join game. El... A o B. Sí. ¿Com? Tiene clase de dirección. Amb el WASD. Ah, sí? Ah, no. No se mueve a mí, eh. Join game. No sé. SLTF, da igual. Él dice join game, pues join game. Multiplayer maximum, wait for the game to begin. Diga multiplayer. Vale, doncs li dono l'F. La... Make sure everyone has joined the game. Are you sure you want to start the game yet? És on t'estic jo. A mi em diu. Ah, vale. Before you can begin game. There... Vale, li he donat la F? Li he donat la F, no, la F vosaltres? La... No, no, sí. Quan li has donat tu ja m'has entrat automàticament a la següent. A lo d'ajustar vale. Los adjustments. Sí, correcte. Vale, before you can begin there, you have your few settings you need to adjust. Continue. All right, vosaltres això ho podeu passar ràpid? Vosaltres? He de donar també, eh? Preses, sí? Vale, vale. Click options, then click chat settings. He de fer tot això? Sí, no? Ara, no? Entenc? S'ha de replicar això, s'ha de replicar oh. Chat settings vale. Below. Hòsties. Escape en click options. En chat settings. Hòsties. Chat settings. Uau, has d'anar sortint i entrant tot el rato. Faig una... Show on, colors on. Culo, tio. Sí, no hi veig, jo si no. Foto un paint del copon. A veure. Options, chat settings. A veure. Options, chat settings. Chat on, colors on. Que bueno, també ho pot dir un i d'allò. Colors on, on web. Opacity 100%, Promon Links on, Escale 100%, Focus 80, un Focus at 890, Width 320, Reduce, a mi no està al final la barra, ebook, però bueno. Info off. Off. Tinc dues opcions Narrator més off. Que no surten aquí, suposo que com van fer el... Bueno, chat Narrator però, off jo tinc chat. I com ens ho gestionen. Sí. Jo ho tenia perfecte. Sí, el jo chat també, però tenia dues opcions. I chat shadow on. Com? Vale. Chat para no tens a default? Ah, jo tenia off. Ho fico off, a default o com ho fico? El background aquest. El chat background, jo dic... És off, no? Jo tinc off. El chat background. Sí. Jo tinc off. I el shadow a on? Jo ho tinc en default de base, no sé.
I el chat shadow no sé. On... Bé, són xorrades, no crec que importin. Igual que el width, el meu és 320 igual, però no està al final de la barra. A mi encara podria fotre molt més width, si volgués. Perquè jo crec que la foto aquesta no és... O sigui, la foto que estem veient ara mateix no és amb l'Optifine. Per això no surten aquestes opcions i l'Optifine suposo que... Diu... Ah, en principi està recomanat jugar amb l'Optifine, eh? Bé, sí, jo tinc l'Optifine en principi. És sense l'Optifine, segurament. Segurament sí, perquè sí. Per això tenim molt més width nosaltres, per exemple. Correcte. Vale. Don, no? I don. Vale, don, eh? Pues, continua. Diu, setup. Not supported on all hardware. If you have an AMD graphics card... ningú d'aquí, no? Some FX will be... Yes. Do you see an orange circle inside from the from Vivo? Lo, veieu el circle del dron, no? O yes, però no sé si pot donar-li a la noia. Jo li dono la F. Quan jo li dono la F, us passa la pantalla a vosaltres o... No, això ja és individual. És individual, no? Vale, vale. Ja, el que no puc... Ah, vale, és 1 i 2 per mi, triar les opcions. Vale, bueno, jo F, crec que és un yes. Però bueno, video settings... Options, video settings. Has de tenir guia scale 3. A 3, que és... sí, ja, ho tinc així. Vale. Segurament. On està el video settings? Guia scale... On està el guia scale? Al video settings. Però video settings jo tinc moltes coses, no sí, veig el guia scale. Sí, a ara. La quarta per l'esquerra. Ah, auto tenia jo. Pues a 3. Merda. Presses can click options, then click video setting. You may need to lower your render distance to something lower than what you normally play with. O sigui... Bueno, però et diu un què. No et diu el què. No, no, però bueno, pactem un que a tots per veure tots el mateix i ja està, potser. Jo he de ficar més guia scale, eh? O no? Ah, diu que he de veure els quadrats, però a mi se'm queden per fora de la pantalla. Pues fes-ho que et quedi... Com més no, perquè el següent no es veu el taronja. Diu que s'ha de veure el taronja, no? Pues s'ha de... Ah, sí, el 3, sí. A veure, jo què sé. A veure, F. Diu que jo estic encara al següent, render distance. Jo normalment tinc a 48. No sé, fem 24 a la meitat. De click video settings. Vull dir per tenir tots el mateix, vull dir pactar alguna cosa. Ah, amb el render del... Això estava a video settings també? Video settings ha de l'altre. Ah, tu... La options, video settings... Ah, jo tinc far ara mateix, tinc 20. Jo tenia 48. 20, doncs. Ah, tu tenies a 20, ja. Claro. Jo tinc a 20 clar, ara mateix. A mesura que puges de 16 és far, 17 és far sí. Plus. Sí, claro. Vale, però si ho heu de baixar vosaltres, perquè diu que es baixa més de lo normal, entenc que és per algú de rendiment. Sí. Pues, aquí no ho vull tot... ficar-ho, a far o què? No, però dir, fiquem tot el mateix número, no sé, 16, per exemple. Vale. Fiquem a far teníeu normal, no? No? Vosaltres has dit? Bueno, tu sí. A far. Sí. Pues ho fiquem tot a far està bé. Perquè si okay. No, uns vale, volen... Pues sí, perquè si no, potser gasta massa. Vale. Vale, don, vale. El siguiente, ¿no? You may need to lower your render. The Optifine can drastically improve vale. Performance and installing it recommended. You can find the description and installing. Ja està instal·lat, en principi. Find settings. Presses, can click options, then click video settings. Una altra vegada. Note that using shaders may cause significant issues. Set shaders to off. Vale? Shaders options. Off. Que jo això està a video settings, també? Shaders. Shaders. No, shaders. Tinc interna, no. Under performance interno. No, fica'ls a l'off, per si de cas. Fas render to off, off i smart options. És una de les opcions que t'hauria d'aparèixer. Sí, has d'entrar i triar-la. Li ha de fer doble clic o algo, no? Jo tenia com internal. Ara estava pensant un altre cop. Under performance settings. Fas render to off. Fas render to off. Bueno, ara m'hauré d'esperar, això t'està tardant la vida. On te pollas estar? A Other? No és perquè tenia shaders, això. No. Vamos, no. Ah, performance settings, no video settings. Ah, video settings, performance settings, vale. Video settings, sí. Video settings, performance. Una cosa. Performance. Performance, vale, ja està. Vale. Fast render off i smart animations on. Ara, com ho saps que ho tinc on off o no? És que ara no, ho veig. Vale. Ho he tornat a donar perquè sembla que no s'havia ficat, em tocava. Estàveu sobre l'opció d'off, vosaltres heu dit, no? Sí. Vale. Que a mi em segueix ficant interna, tot i que he clicat off. No sé si potser és que he clicat dos vegades ràpid. Potser que li he donat a aplicar o... No, potser que no li he donat dos vegades el clic a un i l'altre perquè veia que no es movia i... Li dones a done i ja està, no? Suposo. Sí, sí, s'haurà tornat l'elo. L'hauré donat com dos cops ràpid i per això s'ha quedat a interna. Ara veurem si es fica off, perquè només he clicat un cop ara. No, no, es queda així, eh? Es queda amb interna. Chat background. Ah, mira, ara ja t'estan donant aquí les opcions del... d'Optifine. Chat background off... d'Optifine settings. Sí, correcte. Bueno, aquesta ja la teniu vosaltres. Vale, està costant la vida, això, tio.
Bueno, jo no tenia cap shader descarregat, així que entenc que serà, serà off. Ah, clar, sí. Tenia... Vale, li he donat add-on, pues a tomar pel culo. Què més hi havia aquí? Set shaders off, under performance settings, fast render to off, performance settings. Settings, performance, fast render to off, i smart animations to on. Ah, vale. Set chat background to off. Si no ho hem fet abans ja. Ho hem fet, no? Sí, perquè ara està donant els, els settings del, de l'Optify. El chat background sí. To off, vale. Minmap levels to 3 or layers. No t'apoyes estar sobre el minmap levels. Video, video settings, oh, diu? Sí, ja l'he donat. I aquí? I allà. Deu estar dins una entrada de details, potser. Com es diu això? Minmap o alguna cosa així, no es diu? Sí. De hecho, copy font by clicking video settings and then quality. Vale, quality. Joder. Minmap levels 3. 3. Options, màximo. Video settings... No m'ho deixa canviar a mi, eh? On estàs? A quality. I on hem de ficar això? Minmap levels de 3, però és el que has de ficar, no? Ja, ja, però jo no puc canviar. Ah, tampoc ho puc. Ho tinc clavat a màximum. Bueno, no, ho tinc clavat a 3, eh? Ui, se m'ha penjat el Java. Uf. És que potser, potser cada cop que cliques canvia, eh? Que és el que et deia, que a vegades no es veuen aquestes merdes fins que li dones. A veure, li dono... Se t'ha pensat el joc? No, sí. Però fa l'una no respons, però no toquis, eh? No, no, li he dit esperar que el programa responda. Ah, t'ha sortit el missatge i tot, a tu. Sí, vale. Sí, m'ha sortit un deixava... T'ha xutat. Bueno, a mi em diu 3, jo no li dono més. Però, bueno, l'he donat com diverses vegades, espera't ara. Qué bien va las cosas que están hechas en Java, ¿eh? Puta madre, tío. Dona confianza. Vamos. No te buena pinta eso, ¿eh? No, si te has hecho fuera de la partida. ¿Sí? ¿Sí? Sí. Yo con que no veo res, encara. Yo encara estic, encara está pensando. Yo creo que voy a clicar varias vegades y... Ah, mira, y... Has tingut de canviar alguna cosa de les opcions fins ara? Perquè si no has tingut de canviar res, siguiente, siguiente, siguiente. Majoritàriament he canviat coses, però com que he anat donant done i tal, entenc que s'haurien de guardar, però bueno. Jo entenc que tornaràs al mateix lloc on estaves. Vale. Esperem que sigues que... M'havia pensat que sí, vale, ara bueno. L'he pogut tancar. Bueno, espérate, que això... A mi segueix dient no responde, eh? Jo d'aquí no em surto ara. Estamos... Fatal mal. Qué rápido ir esto. Eso no posible es. No hay que ponerse nerviosos. ¿Deixará de donarle don a alguna hora? No es volubre el joc. Si per cada clic que le dono a mi map ha de fer un loading, podem estar-nos aquí tota la tarda. Jo, aquella opció, em sembla que no la toco, la deixo així, eh? No, no, jo no la torno a tocar més. M'ha tornat a crashejar el joc, però a l'obrir-lo. Sí. Que bien. Això què era? Ah, on està això? A video quality, no? Minmap level, sí. Pues ara, ahí te quedas. Tutorials or less. The option can be found by clicking tal, tal, tal. Bueno, pues no puedo moverlo más. Está pressing F3 and A. I think I can fix frame rate issues and the wall not low. Molt bé, vale, però això és un... Això és una... Pues para que lo haga si pasa algo, ¿no? Sí, entenc que sí. En fet, és massa, Toni, vale. I el Toni que està intentant obrir el joc. Sí, però dir, se'm peta, no responde tal qual l'obro. Joder. Sí, sí, em peta, em peta. M'ha petat la... Entenc que m'hauré de carregar l'Optifine aquest i tornar-lo a instal·lar. Carrega't aquest Optifine i torna'l a baixar. Sí, l'hauràs de tornar a instal·lar. A veure, instal·lacions... Vale, pues aquí estamos, mientras tanto. ¡Puta madre! Esborrar... Yes. Puc fer una nova de Optifine directament? Sí, 1.13, vale. Instal·lació sense nom, pues... Optifine... Joder, coses del directe, xaval. Optifine 1.13. Més opcions... Sudando... A fregar! Oh, capito. Capisco, capisco. A veure si m'entrarà amb aquesta opció. Aleshores, tu, Carles, ara li has donat a... Quan has vist la pantalla i jo a res...
Què dit? Li has donat estat game? No, estic wait for everything to finish. Sí, correcte. Estic esperant en principi. Jo estic en una pantalla, o sigui, després del... Apreta F3 més, més A, sí, per fer el resultat. Sí, a la següent diu, you are ready. I punt. Jo sí, jo sí l'he donat i m'està dient que esperi a que tot el món esté listo. Entenc que perquè tu no has mogut encara allò. Si ho mous, entenc que començarà a carregar. Però no sé si ara es podrà unir l'Antoni tal qual o no. Ara sí que... Ui, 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 que nos estamos comiendo la introducción, eh, senyor Antoni. Joder. Ah, vale. Pues no, si havia tret la 1.13, tio. Podem fer disconnect, no? Si desconnectem ara passarà alguna cosa? Però és que des d'aquí, no? Sí, desconnecta. Ah, vale, fai disconnect per si t'està entregant a la intro sols, saps? Sí, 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 sí. Ojo, ojo, el despliegue de medios, eh? Potser em creixerà a mi l'ordinador, tu. Vale, tot la 1.14 m'ha funcionat. Ara provaré la 1.13. He entrat per error. No sé, pensava que aniria la més nova, aniria la de tot i no. Però sí, m'havia... És un 13-2, et sento tallat, no sé si és perquè estàs descarregant el joc. No, no, però està... Et sento fatal, Antoni. La 1.13 em peta, tal qual l'obro. Però 1.13.2? 1.13.2, eh? 1.13.2 d'Optifine em peta, tal qual entro. Però l'has desinstal·lat? No. M'he carregat la d'esto, però per exemple la 1.14 em va. A veure com collons s'ha dit la que està per tio. Peta't l'Optifine 1.13.2 i o sea, has d'anar a perfiles i borrar el perfil o alguna cosa així. Sí, ja ho he fet això. I és això, que em peta igual. Sí, l'he creat de nou el perfil. Ah, sí? Sí, sí. Que raro. A veure. No sé, provaré de baixar-me'l i me'l tornaré a instal·lar. Sí, no sé. Bien. No sé que ha corrupt alguna cosa o algo. Optifine 1.13.2. Joder, macho. Coses del directe. Sí, tio. No estaves... 1.13.2. No estaves a Twitch, no? Sí. Estàs a Twitch? Sí. Estamos viendo... Si entro a Twitch podré veure com estàs allà fent no. Tonteries. No, no, no veuràs res, perquè només comparteixo la pantalla del Minecraft, i si no està oberta, doncs hi ha una pantalla negra. Amb el llamp. Que trist. Ara el tu directe és negre. Amb el llamp. Ja tens algun problema amb aquest color? No, però tinc problema amb sentir-me a mi mateix rebotat uns segons més tard. Com s'instal·laven els Optifines? Li donava l'instal·lable del jar i ja està? O anaven amb alguna sí, banda? Sí, sí. El punto hard, no? Sí. Ah, vale, vale, sí. Install. Optifine is successfully installed. Vale. A veure si s'ha reparat. Tio. Espero que sí. Per favor. No tens ni emoticones personalitzades ni nada, eh? Lamentable. Què m'has ficat? Corazones. I un Charizard. Ah, sí. És que surten en el vídeo. Ara ha sortit el Charizard. Sí, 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 ja fa rato se'l estava veient. 1.13.2 no responde. Has instal·lat Minecraft? Hòstia puta. Xo. Borra la carpeta del Minecraft. Borra la carpeta on vagi l'Optifine. A veure, instal·lacions, tanca... A veure, paro l'àudio, això que m'estic tornant l'elo. Si entres a l'app de roaming, hi haurà un lloc on estaran totes les versions, no? Borra la carpeta, saco. Jo sé el que t'anava a dir. No estic segur on està, però ha d'haver-hi un lloc on estiguin totes les versions, no? A roaming, no deu acabar de borrar o alguna cosa. Entenc que sí, que alguna banda deu haver-hi. Minecraft. Roaming Minecraft, i ara un lloc on estan les versions. I aquí estan totes. Jo tinc un munt de versions aquí. A Minecraft versions, dins de roaming, hi ha un munt de versions. Jo tinc un munt, no sé si... A roaming. Sí, a roaming.minecraft versions jo en tinc un munt. No sé si realment n'he instal·lat tantes o per què, però tinc 3 d'Optifine i un munt de les normals. Borro les carpetes que tinguin que veure amb la 1.13. Sí. Bueno, no sé si la 1.13 normal la borraria, per si acaso. Sí, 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 m'ho carregaria tot, realment. Sí, però jo no he instal·lat tantes versions, no sé per què hi ha tantes. Ja hauràs anat fent proves, no sé. No em sona haver fet tantes proves. Roaming, tio? A escriu a sota el navegador, allà on diu escriu per a buscar, porcentatge, app data, porcentatge.
No, no, però com si arriba allà? T'he dit que escriguis porcentatge, appdata, porcentatge i donis a la intro. No. I t'obre la carpeta appdata i a dins està roaming. Ah, vale. Sí? Sí, sí. T'ha entrat? Sí, sí. És que abans havies de fer alguna cosa rara. Jo és com hi vaig sempre. És una, no és la roaming, forma més... El roaming no tinc res del... Dins del roaming no tens una carpeta punt Minecraft? No. Com que no? Bueno, almenys l'app data que m'ha obert, no. Està dins del teu usuari? És no, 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 doncs dins el teu usuari, si no, pots anar-hi a mà. Jo tinc dins la CE l'usuari, el meu usuari, i dins del meu usuari, allà dins, hauria d'haver-hi l'app data en oculto, entenc. App data, aquí. I roaming, si ho fiques com oculto, Minecraft, allà sí que és roaming. Vale, doncs t'ha obert una... Hòstia, estan obert una altra. Totes, tio. Sí, t'ho he dit, estan totes, no entenc per a què la totes. La punt 13 del Define, a tomar per cul, oi? La punt 13... Jo borraria aquesta primer, per si cas. A les borro totes i que les dem pel cul. No sé. Vale, ara no l'hauria de tenir. Llavors, tanco el Minecraft. Està al jard. Tanco el Minecraft. Has tingut a tancar de Minecraft abans d'obrir versiones, no? Por si acaso, jo l'hagués tancat abans de borrar carpetes. És igual. Només és el launcher que no té res a veure. Llavors, sí, instal·lacions. Ara em diu que instal·li la 1.13 abans de poder ficar la puta merda aquesta. Llavors, 1.13.2, 1.13.2, bien, crear. Prova abans d'instal·lar l'Optifine, prova d'obrir la 1.13.2 quan la vegis. Sí, perquè veig que no està... Em dóna la sensació que no està instal·lant res. O sigui, no està baixant la res. Desa, juga... Més que res per veure si pots obrir-la. Pots provar jo entrar un segon al server, a veure si realment saca... Va, no. No es carrega bé la música, eh? Entre no? Les... Jo la sentia, eh? Jo també. Al tornar a entrar. Què? Jo la sentia quan ha començat el vídeo de Private Drive. Sí, no, no, però ara he tornat a entrar per veure comprovar-ho. Faré una cosa. Esborraré el... Paro el server un segon. No, és molt fàcil. Paro el server, esborro els arxius de Player Data. De manera que tornem a... Tornem a passar el que és el settings aquest en plan ràpid i ja està. Vale. Bueno, tornaré a comprovar que no hi hagi alguna cosa. Jo crec no, que no haurà canviat. O sigui, no et canvia. Els settings ja els tindràs configurats. Ah, correcte. Sí. Això és permanent. Només faltarà l'Antoni. Vale, m'acaba d'obrir la 1.13. Perfecte. Ara mateix. Vale, doncs només falta a veure si... Li ha costat la puta vida. Bueno, a veure, almenys no està creixerada la 1.13.2. A veure si me l'obre. Com? Què collons? A veure, un segon, per favor. Si anaves bé, m'ha parit. Obtenim un 13. Juga. ¡Al ojo mora! ¿Puedo entrar? No, em peta. ¿En serio? Invalid image size. Espera un segon, deixa'm mirar bé. Error Java, invalid image size. Deixa'm buscar l'error aquest, a veure què passa, tio. Jo què sé. A veure si és que... Jo què sé, és que no sé. Java. Minecraft. Tota polla, tio. Using Optifine. A veure si diuen alguna cosa, no sé. O em podeu xivar les vostres opcions de la versió aquesta de l'Optifine, perquè editar, resolució, per exemple, ho tinc automàtic i potser aquí necessita alguna cosa, no sé. Però a on estàs ara? Quina... A les opcions de la sessió fora. De l'Optifine, sí, fora. Al launcher, quan li dones a...
Sí, vaig mirar el launcher, quines opcions té el... Que sé, és l'única cosa que em dona a entendre. Em sona que abans tenia postes, no? Resolució a alguna cosa escrita i ara ho tinc en automàtic i no sé. Crap, ja va dir, com ho miro les opcions d'això? Vas a la pestanya del costat d'instal·lacions, llavors tens... Vas a la versió i vas a editar. Vale. Resolució automàtica. Tot està en automàtic ja. I més opcions? Más ejecutable de Java, no tinc res. Sí, la versió de Java inclosa. La versió de Java incluïda. I a sota, argumentos, no toca res, jo crec. Jo tampoc. XMG, X, 2G, menos XX, més un log experimental... Bueno, sense comptar els dos punts. L'important són els números. Al final tens 32M i un 50 i un 20, no? 20, 50, 32M. 50, que tot l'altre ASUS. Sí, correcte. Ho tenim igual, crec. I el release és 1.3.2-optifine/HD/U/C5? Correcte. Pues no, i respecten només l'Optifine? No. Si he entrat amb l'1.13 i amb l'1.14 hem entrat. Només han petat amb l'Optifine. Super raro que t'estigui fallant. A veure, i provides els errors de Game Crash Quiz Generation MIP Maps for Frame Error, bla, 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 bla. Vale, molt bé. Hemos in demand... Vale, i això què? The issue has been closed as invalid. ¿Cómo que invalid? Your game launcher or server is modified. If you can reproduce the issue in a vanilla environment, please recreate the issue. And in a standard client... Vale, aquí no va estar solucionant absolutament res. La, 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 la... Just do not use the latest version of Optifine. Vale, doncs pues vaig a provar una altra... En comptes de la F5, que em sembla que hi havia una altra, que era la 1.13.2E7. Doncs pues provaré aquesta, a veure si jo què sé. Total, per provar això no hi perdo res. Continua sent 1.2, el que no sé és el que canvia la lletra. Però bueno. Pues el mapa del bit aquest, no tocar. Caca. El mi mapa este ni lo toco, ni, no, ni con la polla ni de Blast. Ni con la polla de Blast. Vale, un palo. Vale, no m'apareix ara mateix aquí. Tenco el launcher, el torno a obrir. Instal·lacions, aquí m'hauria de sortir el... No, no em surt. No sé que l'hagi matxacat, però bueno, a veure, esborro lo de l'Optifine. F5, E7, E7. Install. Optifine is successfully installed. Vale. Tenco això, obro això. Optifine E7. Va, per favor. Tu que ho fusta. Toqueu, toqueu. Per favor, Notch. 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 Buenas noches. De ping no del creador, home. No, Enric, no. Que esta noche es noche buena. Y mañana es Navidad. Tu tocant fusta. De moment està així. Oh, he fallat. Ojo, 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 entrat. Oh, havem-nos dins? Espera. Estic entrant al server, a veure què passa. Sí, jo estic entrant. Ojo. Vale, pues estic entrant també, F to begin. Ara simplement tornem a passar ràpid el... Vale. F to begin. Ara estic a la pantalla. M'espero que... Esperem un segon que vaig a la pantalla, tio. De esperar... Ai, per favor! Quin calvari, eh? Jo estic en expected, per algun motiu. No em surt l'opció de join ara mateix. De join? Tu veus l'opció de join? Has entrat ja, Antoni? He ficat lo del multiplayer i em diu wait for everyone to join before you start the game. Currently one player is joined. Jo no veig la... Jo només em surt expected, eh? Segura? No? Estic... Espectate, tio. Cago en la puta.
Date, m'he sortit. No, estic en Spectate. Com surto d'Spectate? A veure... Cago en la puta, que estic volant per... Estic volant pel mapa, no vull veure'l. Algú s'ha fet? Estàs volant pel mapa? Sí, jo... però... Jo volia fer... no volia fer Spectate. Volia entrar, però és que em fa Spectate tot el rato. No salgo d'aquí! Que no quiero ver el mapa! I per què no estàs... Perquè només em sortia l'opció d'Spectate, li donava U2 i un dia Spectate, Spectate, i he dit, pues pa'lante, a veure si és que no estic veient l'opció i és, i m'ha fotut dins. Vale, m'ha sortit, eh? Surt, surt. Vale, Steve, no entris. No entris. No, no, no entro, no entro. Bórrame. Te borro. Bórrame. No quiero estar como Spectate. Spectate. No quiero, no quiero volar. No, me acerco a Spectate. Ai, merda, no sé qui ets, no et poso el nom. Un segon, eh? Borra tots i ja està. Tranqui, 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 tranqui. No, no cal, no cal, no cal. Que putada. Besa tu bandera, besa tu bandera. Un CD 6 a 2. Es diu Mondis Witchcraft van Wizardi. Hòstia puta. Vale. Esto no entra. Vamos a probarlo, va. Vamos, vamos. Vale, estoy en el menú. A ver si dona, deixa triar. Es que no me surte Spectate, tío. ¿Cómo que surte Spectate? Diu, usa WSD o la redonda para hacer opciones. Tinc com 50.000 opcions de sota que no es veu res i Spectate només. I retorn. No, però has de poder donar-li F o alguna cosa. He tornat a entrar com, he tornat a entrar com a Spectate, tio. Que no em surt l'opció. Tenc cuidat tot el Minecraft mentre tu me borres otra vez perquè tornes tan Spectate dels collons, tio. Cago en la puta que l'ha de dir. Jo ja érem dins amb Toni, la liada, i ara estic fora també jo. Puto Java! A veure, si Filxínia és el senyor IsCTF. Borra tothom. Toni, on estàs? Jo estic amb això, del multiplayer, maximum 4 players, wait for everyone to join. Això no ho he vist ni abans, jo, això. No, no m'has aparegut. No t'has creat aquí. Jo abans m'han sortit lo de... Sí, em sortia l'opció d'entrar i la de Spectate, però ha entrat sol i ja està. Set ETF. No tens fitxa, Toni, de player data, tu. Què? No existes. Perquè no ha arribat a entrar, potser, no? O... Però s'entrarà al server. Bueno, ja. Jo sé, tio. Soc un super user o algo, no sé. He reiniciado el Minecraft, ¿vale? Cuando digáis vuelvo a probar de entrar y os enseño lo que han hecho. No puedo borrar. ¿Cómo? Ah, no puedes borrar. A mí no, no puedes borrar, pero bueno, a mí me es igual. Yo, a mí me va, ¿no? ¿O volías borrar tu Tom? A ver, andas conecto si vols, yo qué sé. A ver si crea algo. A ver, andas conecto a ver qué pasa, va. ¿Ha crecido? No, me estaba riendo en la foto, que no la había visto actualizada en cara. Ah, vale, vale. Vale. Està menjant un flam. Oh, però això és un molt plat bella, de algo. Super bé. Això és el club, no? Que veig com una pota d'una... Entre Carles, entre Carles. Torno a entrar? Carles, entra. Entrem Carles, entra, sí. Entro, a veure. Vale. A mi me sale el menú, vale? I me dice F to begin, sin tocar nada. Ara, a veure. Em surt endaurat, Spectate. Li dono a l'1, a 2, al 3, me va... Hi ha una cosa sota que es va movent, però no hi ha l'opció de res més. No tinc més opcions, jo. Només em diu Spectate. WSD no fa res. Vale, doncs tornem a sortir tots. Tornem a sortir tots. 1, 2, 3, no fa res. Que no, que no s'estic prenent el pèl. És més, crec que l'únic que em fa és moure'm pel menú, els objectes del Minecraft. Que no t'està enganyant, que no enganye. Vale, esborro. Esborro incluso... el server. Paro el server. Madre mía, a tope. Hòstia puta, no entraré mai. Vale. La màgia de Hogwarts és aconseguir jugar amb això. aquest és el real poder. El joc no ens deixa entrar, perquè som uns muggles de mierda. Sangre sucia. Sangre sucia. El sortijat nos dice, no entres en ninguna casa. Ens estem estampant contra la paret de l'estació. El callejón diagón.
No, no hemos recibido ni la carta, porque somos los magos de mierda, no nos dan ni la carta. No, para que nosotros estemos vale, para nada al Gmail a que arribe la carta. Ay, sí, claro. Entrem, venga, a ver. ¿Entrem? Loading terrain. Bueno, espérate, em diu pinging, vale, para adentro. Es que, encrypting, loading terrain. Vale, ahora estoy como al principio. F to begin. F to begin, venga. Spectate, literalmente spectate. Single... ¿Qué dices? Com veieu single player? On ho veus? Però pots passar una captura de pantalla? Sí, sisplau. Sí, sí. Sí, please. Spectate. Ho faig full screen el Minecraft, potser, no sé, que no estigui l'opció i no l'estigui veient perquè no estigui full screen. Jo no veig el... Jo diré... Jo tinc opcions fins al 9, que són els objectes del Minecraft. Però no hauries de tenir opcions fins al 9 d'objectes, home, que no t'haurien d'aparèixer enlloc aquestes opcions. Si dono l'1, 2, 3, sí. Veure, diu, if this doesn't work, you might need to reset your KPIN. No, això no té res a veure. Què polles veus? Jo què sé. I per fer... Com faig full screen d'això? Tu jugues amb full screen, Antoni? Sí, sempre. Com es feia full screen, això? Només tens spectate. Sí, que no estic prenent el pèl, cony. És que és una pantalla, tio. Sóc inútil, però no tant. Com es vale. Fica full screen, això? Mira. Vale. És igual, a veure, doncs vaig a fer una cosa. Vaig a fer una cosa. Vaig a patar-me... Tot el servidor. No? Server i feu tot el pasto. Mapa nou, mapa nou. A veure, jo surto, però vull saber com es fica full screen això. O sigui, full screen a veure si es corre el full screen. C12 o C11, no? C12? No, a fer 11, però a veure, no les atesis, he fet full screen. A veure si en full screen... Que si vas amb una pantalla... Spectate, no, és que és spectate. No, perquè abans al principi t'ha sortit bé, no? I lo, sí, i l'WCD o la rodeta pots... a mi se'm fot amb els ítems del Minecraft. Pots apretar el shift que diu return? A veure què passa. No fa res. No és el shift? O què pot ser això? No he donat moltes vegades el shift i el que ha fet és obrir-me el de Windows. Menys a la F. No sé, per provar, eh? A la Q no fa res, a la W res. A la E, PC to return the game, vale. La E, moure el menú. R, T, T puc escriure. Les diu? P. L'únic que no dona és la F, no? N, L. There's nothing there, con la L, no ens agrada. K, per què no busquem l'error aquest, a veure si algú més li passa? P, potser hi ha un comando que pot ficar l'admin. Wizard and... no, com es deia això? És que pensé, options controls. And i què vol que vagi en el control? No puc pegar res a mi. Espectate. No, el que no vull és espectate, justament. Saps potser què ha passat? Que quan l'has esborrat, la seva carpeta, al tornar-nos a connectar, jo crec que hem ocupat els 4 slots únics que hi ha. Jo crec que és una opció, però clar, no tinc ni idea com es desgupen aquests 4 slots. Que puguis esborrar tot el servei i tornar-lo a posar. Correcte. Però ara m'estic preparant per poder-ho fer sense que sigui massa temps, vale? Ah, és lamentable, això. O sigui, no podeu moure el ratolí ni res, no? Fa com un... Sí, fa coses rares. L'únic que puc fer és fer un spoiler i entrar, però no penso fer-ho, això. Que tec. El de cada dia, el de casa teva. Això no. La que has liat, Antoni. La que ha liat el puto Nodge, Java i la madre que lo parió. M'agrada perquè si dones a la K o la L, diu there's nothing there. I fico una cara trista. Vale. Vale, doncs si heu sortit... Disconnect, no. Estic fora. Ara sí. Desconnecteu. Que murió el server, no? De puta. Mira, no? És que jo no he vist mai l'opció de multiplayer. Abans he entrat perquè hi ha hagut un que deia directament join o alguna cosa així. M'ha fet join game. No he vist mai la de multiplayer, ja. En feia join game o spectate, sempre. Ah, veus? Ah, no new players can join after the game has already begun. Llavors, com que t'has cargat la seva carpeta... No sé. I tu desaventat a l'espai 8, Ventura, perquè t'has connectat abans.
I a mi no, perquè jo no d'allò. No m'has eliminat, realment. If you only get the option to join as a spectator, even when joining at the same time before the game has started, try using /kill on everyone and then grinding /function HP 2. Setup reset game. Seems to work. Vale? Hi ha opcions per resetar el joc, potser. Sí, espera. L'has desconnectat ja, o Ventura, o... He de carregar només. Ah, vale. Pues no sé, vols... Si ho vols provar, pots fer un... Si fas un /kill a tothom... Vale, a veure... /kill... Segon. Però clar, un cop però... estiguem connectats, entenc. Connectats a tot, però... Ens connectem, hòstia. Ens quedem al menú. I ens mates? Sí, bueno, no passa res. No, perquè després però fa un reset del... L'opció aquesta de multiplayer i single player l'heu vist sempre vosaltres? Perquè el primer cop que he entrat em feia join o spectate, no em sortia single i multi a mi. A mi sempre m'ha sortit, eh? Crec que a mi no. Crec. Muy raro todo. No, igualment... no, no, no s'ha dit mai join. A mi m'ha sortit join, em sembla. Sí, join o spectate. Vale. El server està... Ara fa el Severon, vale? Vale. Vale, llavors... I res altre. Bé, ens entrem. Vale, aquí, single player, multiplayer. Igual, vale. No, pues llavors, nada. Ara a fer... Ara em diu spectate. Ah, sí? Bueno, és igual. A mi em diu spectate, fes chat. Mata'ns a tothom. Vale. Barra kill on everyone. Kill at l'aero. Oh, oh, m'has matado. Hijo de puta. I aleshores què? Respawn o què? Respawn o té 3 kills. Et passo la funció, vale? Per qui pot ser. Entities. You, are, eh? You died, em diu a mi, eh? Sí, jo també. He matat 40 entitats, eh? No sé si s'han mort. No passa res. Has de fer la funció que t'he passat, que és /function, ah. Espai, HP:setup, /resetgame. Reset, / game. Te l'he passada per WhatsApp. Has matado a Dumbledore, hijo de puta. has matado a todos. Estaràs content, fill de puta. Hijo de puta, ha matat a tothom. Però què fico? Respawn o t'ho fico de l'esquina, Antoni? Potser havies de ficar /kill. Has ficat /kill i ja està? O has ficat /kill i el nom d'usuari? Everyone ha fet, em sembla. Has ficat /kill i ja està? Silencio. S'ha mort. Però què falla? Tu què has fet? Respawn, title screen o no has fet res? No, res, jo m'estic esperant. No sé, vale. Jo què sé. Madre mía. És que haurà fet kill everyone i s'haurà carregat hasta les entitats. I ara no hi haurà ni penejotas. Ni anirem per un món on no hi ha penejotas. Eres mago, però no hi ha ningú mago más en el món. Los has matado todos. Hijos de puta. Qué cabrons. Vale, ara no em surt ni la imatge al principi, em surt tot vermell. A mi també. Perquè els he matat a tots, eren Ventura. No et sentim, Ventura. No sé si estàs dient alguna cosa. Està concentradíssim. En sent? Ara sí, ara sí. No sentiu? Has fet ja el que t'he passat? He fet la funció i ara ja ha aparegut la... Vale, si faig respawn... La pantalla inicial. Title screen o respawn? F to begin. Respawn. Single player, multiplayer. F to begin. Vale. Jo ho tinc igual, de moment. Wait for sufficiency to start the game. PSF to begin. Wait for sufficiency to start the game. A mi em diu directament això. Ah, perquè he sigut el primer a donar-li? Sí, ets el host. Faig multiplayer. I ara em surt join game o spectate, que és el que us deia abans jo. I a mi... Sí, hombre, vull ser jo el host. I a mi no em deixa canviar amb la WCD. Només em surt... Join game o spectate? Sí. Per això abans no em deixava triar. Wait for game to begin. Però... Tu has pogut moure't a l'opció spectate en algun moment? Ja sé que no volies fer-ho, però... A mi l'OWCD no fa res, eh? No he pogut moure, no. Ah, t'has de quedar just sobre. Mentira. Bueno, join game, eh? Sí. Bien. Multiplayer, màxim 4. Vale, ja som 3. Wait for the game to begin. Wait for the game to begin. Però sabrà que els dos cinc cops som totes tres o no? Make sure everyone has joined the game. Are you sure you want to start the game yet? Yes. Sí, no? Ara podem tirar endavant, no? Sabrà que les opcions, no? Sí, sí, jo estic wait for the game to begin. Vale, però before you... Les settings. Això estava ficat, no? Ja no s'haurà mogut, no? Està ficat.
Pues es en el chat. Wait for everyone to finish. Espérate, que Adam diu que si veu el círculo i no lo veo. Jo tampoc! Jo tampoc el veig. Ah, pues, igual jo tampoc l'he donat. Hòstia puta, tio. Ara però jo no, tinc una, cerca, jo no tinc una puta AMD. Podeu tirar enrere amb el shift, eh? Amb el shift tireu enrere, pantalla enrere. Amb el shift? Quin shift? No, no, mentira. Mentira. A mi no em tira enrere. Vale, no el veig. A mi no, jo tampoc el veig. I no sé, no sé com triar, no, tampoc. Vale, mira. Amb l'1 i el 2. Render distance. Vale. L'he fet caca, no? Sí. Pues nada. Crec que les opcions la lista... M'ha sortit... Això se queda. Vinga, a tomar per culo. Tira pa'lante. Li dono pa'lante o què? Jo estic donant pa'lante, m'és igual tot. Cape, options... On està Render Distance? 16, doncs sí, està guardat. You are ready. Optifine... Toni, arribis a Start the Game, espera't. No, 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 jo no li dono... You are ready. Jo estic ready. Jo també. Em perdré els cercles taronges, però a part d'això no hi ha cap problema. Ara m'ha sortit una quest, l'últim cop no m'ha sortit cap quest, eh? Com que t'ha sortit una quest? Perquè jo estic esperant que tu entris, però jo li he donat a l'AFE i m'ha dit, m'ha sortit lo de la quest. Vale, vale, jo no m'he entrat encara. By the Flu Network, ho veiem tots, no? Ojo. Sí. Madre mía, el musicote, se viene. Se viene aquí el copyright. El copyright va a saltar. Us va fluir? Sí. L'animació? A mi em fa com... Bueno, no, em fa com... Però fa una mica cop. Sí, em fa copets també, eh? Però no massa. Que esto lo está tirando la gráfica directamente de la RAM. Se entiende. ¡Ah! ¿Cómo han fet un vídeo d'això? Sí, no ho entenc. Jo crec que has fet un mode creative mode. Hòstia, ojo, Fridan. Cagadíssima. Oh, les skins, les hem de canviar. Que jo vaig en bikini. Bueno, a veure, encara no estem a Hogwarts. No ens poden veure els muggles amb d'allò. Soy invisible, jo? Soy invisible? No, jo et veig. Jo... Dóna l'F5, tu. Jo vosaltres et veig, però... No, a tu mateix amb l'F5 et veus? Sí, i a tu també et veig. Jo no em veig a mi mateix, eh? Jo no em veig a mi mateix, soc invisible. Jo sí que us veig a vosaltres i a mi mateix. Jo no, soc invisible. Jo també soc invisible per mi mateix. No d'anar amb tercera persona, ja està. Ja, però és que no veig ni la meva mà. Ah, jo tampoc, jo la mà tampoc la veig, eh? Q? Què fa la Q? Ah, mira. Ai, amb la Q he vist la mà una mica. Jo també. I com faig servir un ítem? No, és igual, no es necessita les mans perquè no tens res equipat. Fins que no tinguis la vareta... Sí, tinc el mapa del meu ordinador. Ah, sí. Open settings. He obert els settings. No sé com sortir d'aquí ara. Return. Com he obert la porta de merda? Merda, com surto del select? Amb el shift. Amb el shift no em surt a mi, tio. És que no sortiré mai d'aquí. Amb el control l'he pogut treure jo. Ah, perquè tinc els botons canviats. Ah, clar. Però així és control, vale, Antoni? Per això no ens anava bé. Bueno, vamos a ver què passa aquí, no? El desvan. Què has trobat? No, estic mirant les opcions. Ah, és que s'ha anat com un soroll raro. Se tapa no other options. Are you sure you want to respawn? No quiero respawnear, no. Ah, vale. Les úniques opcions que tinc són, per algun motiu, el respawn. No en trobo res més. Bueno. Ah, ara sí que em veig a mi mateix, eh, Carles? Com has fet? Ah, mira, també. Soy el puto dio. A l'obrir a l'haver obert els settings. Si sortim i ens fiquem una skin de magos, no, però aquí no podem. Ho hem de rolar, Jaume. No? Vale. Ui. Bueno, aniràs aquí de mago per meitat del... No, home, però voy de puto dio, saps? Com s'obria això? La E, anava? No, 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 van amb el botó dret del ratolí. Jo estic a patir al darrere. Ojo. Jo estic al de la dreta. Em pots sentar? Ui. Si clico... No. Item hopper is... Look it. Mare de Déu. Va sobre el volumen. El tinc fluix. Però jo acabo de mirar la casa. Hem ficat un 30% de volum, que no sentia. Puc menjar les tortites? A veure, oh, que bonito, no? No puc menjar res, tio.
Jo he volgut sentar-me i quan t'intentes saltar et surt el que li des al botó per obrir el menú. Se buguea. Bueno, no sé, anem a mirar casa del veí, però bueno, hauríem d'agafar la carta realment. Oye, pues anem a buscar la carta, coño, la porta, tí, tí. Anem a la casa del veí, home. A veure què... A veure. Anem a remenar les bragues a la seva senyora, home. Ah, no es pot entrar. No te salgas de la película. ¿Qué película? Vamos a coger la carta. La que t'has montado tú. Voy a coger... Hay una carta, ahí está mi nombre. Quantes hi ha? Era per cadascun o què? No puc agafar. Com sóc a fa la merda aquesta? Doncs pues no hi és, eh? És l'ore. No. ¿Se coge? Com que no se coge? Se tendrá que coger, no? Espera, ¿cuál es lo? Si no, com comença el joc. Com sobra la merda aquesta aquí, va? Settings, inventory. ¿Cuál es lo? ¿Cuál lo? ¿Cómo puc obrir el ¿cuál es lo? La L. De eso tindré. A mi em surto tan gris. ¿Us surto tan gris a vosaltres? Sí, a mi també. Ah, però no ho hem tenint encara. Menos el setting. Ah, però no tenim. No, però s'hauria de poder agafar la carta d'alguna manera. Jo entiendo que sí, no? No sé, no he vist el gameplay de la Disney Campo per saber si... Però lògic és agafar la carta, no? Seria. Sí. Però clar, siguent 3... M'has fet un punt de vida. Sí, i tu, Toni, no la pots agafar? No, jo no, tampoc. Amb el clic dret, no? O amb la... Quin és el botó normalment d'agafar coses? La E, no? Bueno, recalc, no, perquè s'agafa tot automàtic. I si piques a l'esquerra? Bueno, no sé, però ens imaginem que hem agafat la carta, jo què sé. No, però potser hem saltat un quest. No, hi ha una cosa volant. Aquell mig? Què és això? On? Ah, sí, és un mussol, és un mussol. S'ha buguet, eh? S'ha buguejat. No, és màgia, és màgia. Que no, tio, que això està buguejat. Que és màgia. Jo crec que algú s'ha buquejat aquí. Ja m'està molt mal. Està molt mal. Igual, això de fer un restart game i aquestes merdes no ha funcionat massa bé, eh? Has matat el colom. El mussol. Ja, tio. Jo... Escolta, aquí hi ha un autobús. Provem de pujar-hi? Que no és la... Que és l'autobús noctàmbulo, no t'hi pugis. Bueno, però no l'hem d'agafar. Aquesta és la tercera pel·li. El noctàmbulo, no? Bueno, no sé com va en aquest gameplay, però és el bus de... De la tercera peli. I segur que tindria dintre un tio dins i no hi serà. Sí, aquí està el paio. I està viu. Hi ha un paio. Sí, m'està mirant, el que no sé com conya parla. Hola. Però és que no esteu ben carregat bé, per alguna raó, els sistemes de llonsis. Si no, t'has de sortir l'opció. Escolteu. I colo o què? No m'hi puc colar, eh? Pues escolteu. Sortim, em peto el server i tornem a jugar. Perquè ho ha carregat malament, això, eh? Hola, Chunk, soc el de l'autobús. A ver, puto. Venturadíssim. Vinga, doncs sortim, no? Sortim. Aquí no fem res. Que bien. Puta madre. Vale, a veure, i ara que no em liï. Això, totes aquestes quatre coses les tinc guardades, vale. Tot això, m'ho peto. Vale, un cop fet això. Poso això aquí. Ara vinc, vaig a buscar aigua. Hidroclassar. Vale. Eula. El Eula le doy al true. Oh. Et saluda. ¿Qué me he puesto de...? Es que no sé ni qué me he puesto de contraseña. Voy la resetallada y no me recuerdo. Vale, un cop fet això... Server icon... ¿Qué pasca? Vale. What?
on t'apoyes estic? De què? No sortit del joc? Sí, però li he donat entrar per provar. No, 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 però no entres. Resetejant. Marrano. Ja, sí, passa molt la tarda. No pots entrar perquè no hi ha server al final, xacat. No, no, he entrat amb un mapa, eh? Estava a l'aigua. Ah, no, cony, està engegat al server, tio, mira't. Ja m'he sortit. Oye, perquè se'm veuen tan raros. O sigui, he entrat en un món normal de Minecraft i se'm veu super raro la cove, la fusta, tot això. Perquè tens el resource pack, tio. I el resource pack també canvia les coses aquestes. Claro. Vale, vale, sí, lo acabo de ver, porque veo madera que son como librerías. It's magic. Pues nada, sabéis en quit the title y ya está. Delete. Cancel, multiplayer, aquí esperando. Esperando, espero. Oye. Quiero. Yeah. Avui no és el dia. Avui aconseguirem entrar i poc més, crec, eh? Buenardo. Ay, esto está buenardo. Pero vale, bien. Vaig a reiniciar un segon. All right. La la la, la la la. Bé. Brum, algú s'ha caigut. Adiós. És un espia comunista. Però ha hagut d'entrar. Vam a veure si això funciona. T'has desconnectat per reiniciar la vida? Ens ho prendrem com un sweep. Sweep? Sí. Ha obert el server, no sé si... Anies a l'aigua. Hem d'entrar o no. Com? No sé, jo abans he entrat i he entrat en una... Estava en una espècie d'illa. Madre mía. La illa final. Està part del joc. Això ho ha fet només a l'aventura perquè vol ser el primer a entrar i ser el host. Claríssimament. Los han matado a todos. La típica jugada.
Que bien. La de vegades que podria haver cridat ja per denar el Fall Guys. Ai. Hay un juego de gota. Fall Guys. Ja podem entrar? Sí, ja podem entrar. All right. Vols estar en el menú? On estic ara? Ui, estic dintre d'algú. Estic dins d'algú també, jo. Aquest. Ara. Tu. F en el chat. F to begin. Join game. Join game. L'aventura ja l'he donat, pues... perquè es volia avançar sí. A nosaltres. Join game. Que no sabeu per res, em sembla. Vale, pues venga, continue. Sí. Venga, continue. No, jo no veig res. Continue. Ara jo veig el cercle. Jo no veig res, no veig ni menú, eh? Jo sí que veig el cercle, vamos. No m'escolteu. Sí, ets tu, Carles. Com que no veig menú. Pues que no estoy en... Que nada, he hecho join game y me quedo en la pantalla negra. Pero... No veig les opcions. Em deia que sí que estaves, eh? Incluït. Disconnect. No está, no estaba bien, ¿ves? Todo no está igual que abans. If you're in multiplayer, download and apply the resource pack manually. No veig res de res. Pues le dono la F a saco, no veig ni una lletra. He anat endavant. A ver si doneu F ràpid i si veig algo o si em quedo aquí. Ja ha un moment que he vist lo dels bordes taronges, però no he vist ni una opció, res de res, ni una lletra. Joder. Bueno, però jo he tirat la F endavant. Ara estic... Vale. Potser hi ha un missatge que diu waiting. Jo estic per antes, si no... Ready. Vale, doncs pues vinga. Pues estar aquí. A veure si entro amb vosaltres. Veig un sol. Abans hem vist un sol. Jo li dono la F i no m'avança. Ara sí. Ha fet algo. Ui, ara... Uf, ara no em carreguen els arbres, eh? És molt més raro que abans. Sí. Què passava? Sembla horrible, ara, eh? Back to server list. Què ha passat? No, jo encara estic allà, però no escolto música ni res, eh? Jo escolto música, veig el del private drive amb el mussol, però està tot quiet. No, a mi se'm va movent tot i m'ha fotut al carrer. Back to server list. Ui. Ara? El server. M'ha matat el server a mi. Tornem a entrar? Coño, com que ha patat el server? Tornem a entrar. Ara, quan he entrat està fent l'animació ja. També, però el mussol està congelat. No, I jo veig una barra. Veig una barra negra a baix. Ui. Ara el mussol es mou sense música ni res, eh? Sí, correcte. Ara l'animació està en marxa. El vídeo funciona, però no hi ha ni un àudio. Ara estàs veient... Sí, estem veient-lo d'abans. És que abans no sé si havia sonat música amb això. Sí, sonava música, sí. Sí? Bé, és igual, no et preocupis. No hi ha res. Però jo té una barra negra del copón aquí baix, eh? Sí, les cinemàtiques. No, una barra negra. Què vols dir, una barra? No, què va? Tenia una barra negra. Bueno, és igual. No, al menú. Oi! Ara estem tots. Míralo. Vale. Com ho tenia callat el puta? Madre mía, canviant-se l'esquim. Però em veig super... Com m'estic movent? M'estic movent super raro jo, eh? És igual. Torno invisible. Bueno, fa
falta que m'obrim res, no? No, però... Investigate the letter, és que ho diu ben clar. Sí, però això abans no ho deia, eh? Ah, mira, abans no ho deia, això, eh? No, abans venga, no inspect the letter. Howard... Investigate the letter. Oh! Are you pleased to inform the letter? Inspect the letter. Ojo! Sí, amigos, en este no sé cuántos. Venga, pues... Control. Press shift to exit. You that you have a place at Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry. Ara sí que va, això, eh? List of all necessary books and equipment. Team begins on 1st of September. Si vol el coronavirus. No later than 31 de juliol. Vale. Press shift to exit. Open inventory, sí. You can select items with WS and no sé què. Press shift to inspect the view of the list. Vale, pues primer hem d'anar al Callejón Diagon, no? Bueno, tinc primera... Inventory, open it with selecting and pressing Q. O sigui, vaig aquí, apreto Q. Letters from Hogwarts, aquí està. Ja he llegit allò, en principi, no? O sigui, si l'obres, què fa? Pues put item on the ground o back, em diu a mi. Mira, tinc un express ticket també i el supply list, que suposo que és les coses que hem de comprar. Però em diu que posi l'item on the ground, no el puc consultar. Tu pots consultar-lo? No ho he provat. Letters from Hogwarts. Diu, a veure... Amb la F. Put item on the ground, em diu a mi. I back. Sí, però no, és que no et diu res més. Ah, va, ja està. Hogwarts supply list. A supply list is received by students attending each year. Però no et diu... Vale, no et diu res. Aquí. This is on where items you collect will appear from... A la dreta. Can drop items. Torna a entrar. Surt i torna a entrar. Sí, però jo a la dreta no em diu res més. This is where items you collect appear from you where... Can sí, però no. Surt de l'inventari i torna a entrar a l'inventari. Que abans m'ho ha fet el mateix. Com surto de l'inventari ara? Amb el shift. Control. O control. Vale. Entonces jo fico Q. Ara sí que em surten coses aquí, no? Complet, letters from Hogwarts, supply list, quest item. Far away to get to London. To get to London. Vinga, pues cap a Londres. I et surt una brúixola que t'indica la direcció on has d'anar. Sí, t'indica on està l'autobús, bàsicament. Això últim no m'he enterat molt bé, però bueno. Si et fiques a YouTube, m'ho fico aquí damunt, a veure si passava alguna cosa. A la brúixola. Però no podeu llegir la llista de coses de l'inventari. No, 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 no diu res, no diu res. És igual. Vale. Vale, però hem d'anar cap allà on estava el bus del Noctambulo, no? Correu, home, no correu, disfruteu d'aquest lloc. Disfruteu que algú s'ha currat totes aquestes cases només perquè caminis per aquí. S'ha currat algú el private drive de los huevos? Serà igual? Puedo colarme en casa del vecino? Bueno, el que mola són els números, tio, realment. Este no, eh? No sobra, no, cap casa? No, bueno, la que he probat jo no. Vamos. Hay que darle el ticket, ¿no? You can travel to London using the night bus. El noctámbulo. Hostia, que ara sona el cotxe, tío. F to enter conversation. Welcome to the night bus. Emergency transport for the standard witch. Si tu estàs parlant, no puc... La resta no podem parlar. Bueno, dice aquí, bienvenidos al bus noctámbulo. El transporte de emergencia para los magos. Su nombre es Stan Shenfake, and I will be... Seré tu conductor esta noche. No tiene más opciones, no tiene más opciones que a los puntos suspensivos. Bueno, sí, ya está. ¿Dónde vamos? Básicamente al Diagonali, que es el Night Bus, y por qué se llama el Night Bus. En suda una mica el lore, ¿no? Anem al callejón, ¿no? Tú también veus això, veieu això al pel·li, veieu, o sigui, veieu la casa a través del seu cap, la casa al fondo? No, yo no. Yo sí. Bueno, que nos lleve al noctámbulo. No. Vale. Are you ready to go? Yes. There's something... Què dius? Digue-li que sí, a veure què passa. Pues tothom ha de dir-li que sí, em sembla, no? Ah, ho hem d'anar llegint per separat. Sí, però bueno, el Lore no falta llegir-ho per separat. O sea, el Lore jo he passat d'ell. Què és el Night Bus? Ja sabem lo que és el Night Bus. Travel to the Leaky Cauldron, no? Ja està. Sí. Aspecte de Night Bus, conductor. Ah, wait for everyone to get ready. Dos de tres? Sí, m'estic esperant, jo tinc dos de tres. Vale. Hòstia. Ara l'Antoni llegirà el Lore. Alright. I have a question. No, però no tens cap questions. Pues ja l'he dit, no? Travel to Leaky Cauldron. Ja està. Ara sí, ara... Cinemàtica. Cinemàtica? No. Bueno, una polla. Una polla. Cinemàtica, no s'ha mogut. I ara va por el culo. Ja està. Això ha sigut... Ara, ja està. Teleporter de l'autobús. Vale. Enter the Leaky Cauldron.
que... Hem d'entrar de, aquí, el Leaky Cauldron, és això, eh? Aquí, aquí, aquí. I hi ha una porta que ens ha de portar... Que és un pub irlandès. Hem de trobar l'entrada al Callejón Diagon, bueno, que era... No, no hem de cantar la cançó del Manchester United, ara? Quasi, però no. Oh, mama! Cunyo, hola, Leaky Cauldron. Hello there, I'm Innkeeper Tom. Can I help you? What can you tell me to get in the Diagon Alley? There's an entrance... No, no, no. Ho hem de saber. Hem d'entrar per una paret de maons. I que com propòs. Al Callejón d'atràs. Aquí hay monedas, ¿eh? Yo he robado monedas. No sé si las podemos robar todos, pero yo he robado monedas. A ver, pues no robes, tío. Aquí dentro, ¿eh? No, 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 las he agafado trastadas, después los torno. ¿Dónde las agafadas? Aquí. Dentro, ¿de dins on? A dentro, la habitación esta, hay una taula amb monedas. No, no hay monedas a la taula. Bueno, pues ya me las he portado. No, pues potser no me las puedo pillar un. Bueno, veniu aquí, que aquí está el Hagrid, coño. Bueno, pues ya sé cómo robarlas ya, el meu personaje. Robando, ¿no? Veo. Slytherin. Segur. Se han donat... ¡Ay, ay! Has podido robar. Claro, puedes abrir cosas. Pues no, no hay res perquè m'ho he mordut, tío. Está... Hijos de puta. Putos lladres. Vale, bueno, aquí está el Hagrid. Hagrid. Yo he venido por el meta. ¡Oh! ¿Quieres entrar en el Callejón Diagon? Sí, tengo que comprar la mierda del colegio. Yo creo que el Toni está saqueando toda la taberna. Hay una puerta que se puede abrir al ojo mora. ¡Oh! Un nuevo estudiante de Hogwarts. Déjame introducir, o sea, presentarme. Soy Rubius Hagrid, el guardián de las llaves y de los terrenos de Hogwarts. Muy bien, me interesa mucho. La Callejón Diagon está justo detrás de, esta pared. Lo único que tienes que hacer es tocar el brick que hay detrás. Súper fácil. And when you enter, you should go to Gringotts Wizarding Bank and get some of the Muggle money exchange. O sea, descambiar un poco de dinero, ¿no? I no safe place, no one said perhaps Hogwarts. No hay un sitio más seguro que Gringotts y Hogwarts. Muy bien. Los lleva a los goblins, habla con el Griphood, que él te va a ayudar. Good luck and see you at Hogwarts. Thanks for the help y bombay Saphir. Y bomben y... Gracias. Bueno. Fine entrance to the diagonal, ¿eh? Vale, pues s'ha fet algo aquí amb la paret aquesta. O sigui, però no vull entrar a la conversació amb el capullo aquest. Ara et diu espera que parlem tots? Un moment, no, em falta una habitació per robar. A tu et diu que parles amb el Hagrid o et diu que busqui l'entrada? A mi em diu respecte al Hagrid. Això és comú, no fa que tothom parli amb el Hagrid. Bueno, me llevo... Està empty, tio, l'única que busco ja està empty. Tot... Estou emportant tot. L'he agafat jo. Hòstia, una que m'he deixat. A veure, que el tonto este està en medio. Ah, potser és aquesta paret. Ara no fa falta que pugeu, eh? Ja no queda res. Bueno, per les animacions. Hòstia, com mola el Hagrid. Sí. Mira, perds l'animació, Antoni. Me meto. Madre mía, no? Que despliegue de medios. Ojo, vale, ja estem al diagonal. No puc, eh? Em diu Turnback, has anat massa lluny. Sí, sí, a mi també m'ho diu. Sí, sí, també, hem de parlar amb Hagrid. Només he creuat i em surt una animació a mi, eh? Ah, ho hem de fer seqüencial, tio. Aquí te dice que pots comprar coses. Sí, surt una animació. Ah, clar, aquí ha d'escollir una animació al seu torn, ara. Oh, thanks for the help, Hagrid. Vale, està dient... Te está diciendo que compres cosas en los sitios... No spoiler. Y ya está. Ahora, ¿has visto la película, collons? Sí, la he visto para una semana o dos. Ah, que han cuesta, par. Y Gringotts, ¿no? Oh, qué guay, el lloc de sombreros. Ah, ¿vos estás veient ya? Sí, estoy veient la animación. Vale. Oh, Flores and Blitz. Vale, pues... No haurem d'anar a primer banc, a treure pasta, o com ho va? Sí, ho ha dit el Hagrid, quan està robant tot el que n'hi ha. Jo estava invertint en el meu futur, com a mag. A veure, no us ho quedeu tots vosaltres, lladragos. Jo estic rolejant el meu personatge, m'he fet un pícaro. Gringos, quins són d'en banc? Bueno, quan estigueu m'ho dieu, que anem a Gringos, vale? Això ja té pinta de que... Joder. Hi ha un lloc que es pot desbloquejar amb la Lojomora, eh? Li fotré 4 gigas de RAM, em sembla, el pròxim dia. A veure, anem junts? Sí, estic aquí.
Vale, anem. Sí, us estàs parlant, estava mirant la tenda aquesta, però... Nada, ja, ja... A sota d'aquesta tenda, la blava d'aquí... Bueno, l'anunci aquest no sé que diu és, de coses... Hi ha algú per fer a l'Ojo Mora, vale? Ho diem perquè si algun sí, moment com, hem de vindre, doncs està aquí baix. Com hi havia moltes portes, eh, a la posada. Amb l'Ojo Mora. Sí, sí, sí. Vale, ok. Però un huevo. Diagonale. ¿Vamos en diagonale o vamos estaba, en horizontale? Estaba a punta de ahí, tío. Vale, hem de buscar el gringo. Foto, mira, mira el búho, com mola. Guapísimo el búho, eh? Poco se habla. Mare de Déu, santíssim. Mira. Però guapo. Ay, que la gent ja va amb uniforme, eh? Espera un segon, espera un segon. Però bueno, no, el teu és més sí, curt, no tenemos dinero. A ver, aquest, locate... ¿Quién? Aquest uniforme. Bueno, de momento me he puesto lo que me haya puesto. Voy de Hermione, yo. Hermione. Selling things you need to vendors in June, no sé cuántos, vale, goodbye. A ver. Ve que t'ho està dient el Busola on t'anar, eh? Hem d'anar a Gringons. Bueno, era al final del carrer. ¿Dónde pondrías tú un banco en una calle superimportante? Recto o recto. Però mola els cartells i tot, que es pot llegir les lletres i... Està guapíssim, eh? The new Minecraft. Madre mía. El Super Minecraft. Que me meto dentro, dentro. ¿Qué vols? No agafis diners. No, el Nocturnal, que aquí... Ah, no, el dolent. Boníssim, aquí és boníssim. No, aquí no podem anar encara. No tenemos magia aún para ir ahí. Aquest paio. Hay que ir a buscar al Grimshot. A la final, ¿no es? Ojo, los minitos, ¿eh? Mira, los Houdini minis. Houdini. Uf, qué feos son. El realismo fa mal rollo, ¿eh? Soy como el Jordi Pujol, ¿saps? Amb la mateixa mida y todo. Quin mal rotllo, quin mal rotllo. Jordi Pujol. A veure, és igual. Què diu aquest? Ojo, ojo, ojo. Wither with gold. Ok, boomer. Parleu vosaltres, va, que jo he parlat abans. Què diu Helmi? Hem de parlar gascó, em sembla, eh? What is your inquiry? I need money for my school supplies. Que... Vull canviar exchange per la currency. Estan intentant de robar en el banco. Bájate d'aquí, ladrón. Si here, tens 250 pavos. Bueno, jo potser en tinc 270 o 270. I need money from the school supplies. Ah, sí, jo ja tinc 20 pavos. Tens 250. Quant tenies tu, Antonia? Jo ja porto 20 pavos. Joder, thanks. Bueno, no, ja, si parlo amb tu, anem a la qüestió. Ja t'he explicat també. Bueno, aquí a l'hora, vale, si vols, però... A veure. Goodbye, no tinc ganes de parlar amb tu. Hey, ojo, ojo. Yes, motherfucker. Necessito money, vinga, dame money. Mira, ja tenim aquí la quest book. Perfecte. Quest, purchase a wand, purchase school books, purchase school robes. Pues vamos a ello, ¿no? Va, l'Olivander. I què hi ha més? Perdó, hi havia una altra cosa. Aquí hi ha... Treasure hands. Pues, Golden Snitch, 75, Wizard Card, hi ha cartes, hi ha Golden Snitch, hi ha side quest. Hi ha 40 side quest, tio. Colem-nos aquí. Lo que han hecho es Discovery 37. Pues muy colem-nos aquí, colem-nos aquí. El pots colar, Gringotts. Com que no, si ja estic passant. A veure, tu, ladrón, que la pedra filosofal no està aquí encara. Oi! Què? On estàs? Oi! Estem a baix, eh? No, no, torna, Antoni, torna. Mira. Hi ha coses xules. A ver. Hi ha coses xules. A ver. Però no tenim marge ni varites, no en som espòilers. És igual, que som uns liantes, home. Som els típics estudiants dolents. Cos de puta. Aquí es pot tirar això. Ai. Que la lies. Ha aparegut una vagoneta. Però, a veure. És que ja estic veient... Però això no era el lloc més segur del món? Sí, però per a que no roben, no per a matar-te, no. Sí, però tu ja estàs mirant a veure què pots sacar, no, també? Perquè t'estàs emportant tu tots els diners, cabron. Ens fotem a la vagoneta o què? No. Marxem o què? Anem a comprar la varita, home. Ui, m'he caigut a la vagoneta. Cada vegada li dones a la chain surt una nova. Vam a comprar una varita, que aún no somos magos. Ja estamos robando en el banco, saps? Los ladrones. Què tenim, 10 anys ara, potser? El primer any? 12? 11, em sembla que... 10 o 11, no sé. Som poquets, eh? I estamos intentando robar, bueno. I ja ens podrien tancar excavant, ja fa estona. Tu con las pintas de puto que me llevas... Tu con las pintas de putón que me llevas, no sé jo si tens 11, eh? Sí, que no veus que estic plana. Perquè és un poco más recatadito. Estàs plana perquè no tenim el mod.
Vale, no hay que comprar la... Ai, és per aquí? La Shop of... Ollivander. Aquí a l'esquerra, és Ollivander. És Ollivander? Oh, oh! Sí. Oh, oh! Oh! Ollivander! Tu primer, tu primer! Ojo, Ollivander, eh? Purchase a wand! You need a wand, well, of course. We may have to try a few before we find one for you. You see those of us who studied one lord now, that the one choose, the wizard? It just not always clear as to why. You see, the best results always come when there is the strongest affinity between the wizard and the dragon. I gringos. Vale. Ara està l'Antoni fent l'exito. Might be suitable here in the shop. Can you find those for me? We need to look for three green one boxes. Perquè som tres, vale? Vinga, doncs ho farem. Ah. Us surt a vosaltres? Fina no, suitable one. A mi em surt que parli més un altre cop, eh? Ah, vale, vale. Estic aquí per a comprar una varita. Necessites una varita? Pues por supuesto. Tendremos que probar varias primero. Potser millor que no en pillem cap. No, sí, que només hi hagin tres, saps? Sí, de fet, resulta el West Com. Ho dic, si no hi ha Silvandura, Es resetejaran per cadascun? És que no ho sé, per això. No sé. Jo me n'he trobat una allà, saps? Jo he trobat tres Green One. Tu també? Sí, jo també. Vale. Puc mirar si les teves Green Ones són les mateixes que tu? Puja't al pis de dalt. On l'has trobat? A dalt. Són dalt? Vale. Jo sí que em foto aquí a mirar. Vale, pujo. Per fora no, per les escales, no vols dir? Bueno, fora d'on estaves, l'habitació de fora. Aquí. Estàs? Per la porta. A veure, tu em veus alguna de... On veus les Green Ones, tu? Aquí. A mi també n'hi ha una. Vale, sí. Ja sé, sí. Jo la puc agafar també. Vale, pues si l'agafo, què passa? Ah, mira, continua aquí. Que la puc agafar també, continua aquí. Vale. Pues anem. Clar, jo la veig però no me la deixa agafar. Sí, te la deixa agafar, no? Jo, no, perquè jo no li he donat de fer la missió. Ah, doncs dona-li fer la missió i així la podes agafar. Ah, pensava que ja havies llegit, per això les estava pillant. Bueno, la tenim... Bueno, continua allà. Jo tinc una. Si la trobes, m'ho dius, vale? Jo baixo baix. A veure si hi ha alguna. Hòstia, quin mal rotllo, no, aquí? No crec que estigui aquí la varita, no? Ui! Aquí ens fan meque-meque, eh? You can create light with the charm Lumos. Sortim, que aquí no tenim Lumos. Que no podem entrar sense el Lumos. Madre mía, juegazo, eh? Juego del año. Sí. Joan Falwell. Juego del año. Ui, algú s'ha cascat. Este és el Fall Guys. Molt bé. Sí, no podem jugar molt de rato, però he dit a les 8:30 aquesta gent, eh? Vale, puta madre, no? A dalt també n'hi ha un altre, eh? Per si no l'heu trobat. Sí, he vist com brillava algo. Ah, vale, més cap al... Vale, a por la segunda. Aquí. Falta una. ¿Dónde está la última? Coño, aquí. ¡Oh! Ya me la quería robar, cerda. Estabais saquejant. Pues he trobat... mira si pots agafar-ho, Antoni. Mireu si podeu agafar-ho, perquè... O això, o mirem si és global, lo de les cartes. He trobat una carta, jo, Una carta. Sí, de les col·leccionables. Em diu que està... Surt empty? Sí. I si mires a tresors, mira, et diu que a Wizard Card tenim una de 50. A l'inventory, dius? Has d'anar al Quest Log. Al Quest Log. I allà has de mirar... Perdó, sí, Quest Log, em sembla que era. Quin és el Quest Log? A veure... Al Quest Log, crec que era. Tresor Hunts. No, ja no era. F, Golden Snitch, Wizard Card, una de 50. Titus. Sí. Tens una de 50, vale, són comunes. Què? Són comunes, o sigui, si les troba un, és per tots. Sí, em falta l'última vareta, perdó. Ja tinc. Sí, les vull arcar, sí. Els diners diria que no. Va, no, de pinta. Vale, a mi em diuen, vale, et dono una a wand of Rowan, soft and pliable with a phoenix tail feather. Té phoenix tail feather i és de roble, no? Ah, no és com la... Rowan, soft and pliable... With a phoenix tail feather core. Això és el que em diu. Ara vull veure si us dona la mateixa, el mateix tipus de vareta o canvia. A veure si canvia. No sé. A mi té una phoenix tail feather de Rowan. Tot el rato té el mateix. Sí. Vale, provem. Aquí està la Hera de One Boxes. On the fuck, sí, was the core of the power from Magic Set. Diu que dos varetes no són iguals. Diu que dos varetes no són iguals. Si em diu la varetes, és que és mentira. És que és mentira. And one of course you'll never... No sé quantes, vale.
Madre mía. ¿Qué os presento? Unicornio dice que no. ¿No te va a dar el unicornio? No, esto tampoco es. Yes, of course. Bueno. Sí, es unicornio la beba, ¿eh? Hostias. Alder, fairly flexible, o sea, un poco flexible. Alder, que no sé quién tipo de obra es. With a core of unicorn hair. Flexible, bueno. Como a tú te agradan, ¿no? Go and give it a... Bueno, es de unicornio. O sigui, realment ha canviat el diàleg. M'has molat més que fos de dragón, però bueno, és el que hi ha. Mira, tinc aquí les one boxes. Vinga, dale, brudo. Everyone under one has a core of a powerful magic. M'has molat que fos dragón. Hairs, phoenix tail feathers and the hair string of dragons. Unicornio, sale de unicorn. Vale, no són iguals, no? No two unicorns, dragons or phoenix are quite the same. And of course you will never set such results with another wizard wand. Vale? A ver. A one of birch, 15 inches flexible, and a species with unicorn hair, core, eh? No. Ah, vale. A one ivy, 13 inches flexible with dragon hair. No, no, no. Yes, of course. Aha! No té la mateixa skin, no? Fica la teva veritat. One of Hazel. Reasonable springy sí, ja with a core of Vila Hair. Què és un Vila Hair? Què és un Vila Hair? Crec que són nivell idèntiques, eh? Un pèl, no. Un pèl de Vila. Què és un Vila Hair? Vela. Què coño m'ha tocat a mi? A veure, vaig a fer una screenshot d'aquesta merda. No, com es feia? O deu, no ho fica, no? En cap lloc, en quina veritat tens? Screenshot és l'F2. Sí. Però jo puc fer esto, eh? Tu veus que moc la vareta, Ventura? No es veu que moguis la vareta, però sí que veig l'efecte de que el moguis. Són les partícules, no? No, les partícules sí que les veuen. Oh! No, a veure les partícules... Vale, són iguals, de moment. El Toni sí que veig que se li mogui, eh? Sí, jo també l'he vist moure's. Sí, jo també us la veig a vosaltres moure's, la tita. Esta. Sí? Al sí? Carles no li veig moure's. Ara no. Pues jo estic movent, però potser l'estic movent massa i amb les partícules. Sí, et veig moure-la, eh? La titola. Mous la mà més que res. I tu, Ventura? Fot-li fora amb la titola? No et veig. Ha desaparegut una mica. Bueno, deu anar. Què passa? Hem d'anar a buscar... Double click to wave your... Ah... Bueno... Què passa amb el... Perquè encara no tenim hechizos. Deixa apretat i double click a fer lo mismo, I el chain spell no fa res. Li dones a la Q i no fa res. Deixa clicat o doble click i mereix. Hem d'anar a buscar els llibres. RRR, se m'ha de la olla. No era dels llibres, és que no estic segur, eh? No estava al principi. Ho estic liant. El Flourish a mi em sona de Flourish al principi. És possible, no me'n recordo ara. Flourish and Blues, és que no estic segur si és el dels llibres o és el de la roba, eh? Potser per aquest nom podria ser el de la roba. Cool Books. Flourish and Blues, no, doncs no, eren els llibres, estava en lo cert. Sí, els llibres? Sí, la llibreria. Vinga. Quiero mis school books. Pues dame los books. Hostia, ¿quins he de comprar? Me puc comprar un. Ah, no, puc comprar més, no? ¿És el Harry Potter? Que... No. Ah, no, és una... Fantastic Beasts. Compra el Fantastic Beasts. Yes. Thunderbolt of Spells. Yes. Advanced Potion Making. You can purchase that item yet, vale. Ah, no. Advanced Potion. The Dark Forces. Guide from Transfiguration. Y los no sé cuántos Tales of... You can't purchase item yet. No puedo purchasearlo. Creo que he comprado todo. ¿Tony? ¿Qué? Me he gastado la pasta, ¿eh? Sí, sí. Lo que estás mirando, sí. Hala, ya he comprado todos los putos libros. Venga, va. Mireu bé que no hagi un ítem d'aquests molonguis, en plan una... Nah, necessito els meus llibres, puto. Dámelos. Ah, però només em puc comprar un, no? Els altres em surten vermell. Per però perquè has de comprar un i baixar-hi... Ah, llavors desbloqueixes els altres. Vale. O sigui, bueno, compro... Sembla que has d'anar fent alguna cosa. Sí, no pots comprar dues vegades al mateix. Vale. No. I un que no pots comprar. L'últim no l'he pogut comprar jo. Ah, vale. Yes. Bueno, ja m'ho diràs si el pots comprar. Jo em sembla que l'últim no es pot comprar. Yes. Yes. I... No. Per què? L'últim no es pot comprar, no? Que em portes de dit amb llet. No. Sí, no es pot comprar l'últim. Ok, goodbye. Magic. No he vist cap carta ni res. No sé si veus alguna carta vosaltres. No, no he vist res. Ah, no sé... Està xachista, eh? Els llibres se poden travessar.
Vale, ahora andan a buscar a la Madame Monamir de esta de los huevos para que nos dé los libros. Falta aventura. Y las libras. ¿Estamos? ¿Tenemos libras? Pues vamos, vamos a buscar a la Madame esta de la ropa. Malkin Robes, ¿ens canviarà la skin? Només, o sigui, ens deixarà el cap i traurà la resta? O què? Pues estaria bé, també. Estaria la flama. Esteu buscant? És aquesta? O... Sí, és aquesta, no? Madame Tatia. Ah, la del Madame Bovary, aquesta. Sí, F. Bienvenidos, quiero mi uniforme. ¡Hijo puta! Sí, he llevado a buscar a Tony. Bueno, comprar el skin de Hogwarts. ¡Hostia! Ah, ya en varias cosas. Aquí dentro hay el Malfoy. Un segon, primer... Madre mía, aquí fes el vestit, el cabrón, eh? Comprar Hogwarts... House Scarf, però no... Ah, que diu que canviarà quan donin la casa, no? Hauria de ser Slytherin, no? Si jo sigués malo. Oh, merda! I el House Student Cat no me'l puc comprar, per què no? Jo quan porxés de sitem llet. Pues, al comprar-me la bufanda no me puc comprar el sombrero. Per què? Suspender trousers. No sé. Trousers with belt o con suspenders? Pues jo con belt, no? Que soy más molongo. Me quedo sin pasta, ¿eh? No se han quedado 40 monedas, no puedo comprar res més, ni jacket ni red. Oh, había más cosas, vale, pues si puedo comprarme algo guay. Pues compran. Nada, pues no puedo comprarme nada. No, no, que no tiene un duro. ¿Lo portas ahora? Pues. Han sorto tan vermell, no puedo hacer res más. Goodbye. Equip de school robes. I need to purchase my school uniform. Vale. There's a young man que t'està dient que hi ha el Malfoy allà dintre. Purchase Howard Uniform. Venga. House Robe. Yes. ¿Qué puc... O una House Scarf o el barret? Yo me compré la House Scarf. Hombre, claro. Y aquí no. Yo el barret. El barret es una merda. Home, ¿cómo os compreu la casa sin que trouser, no la tenéis? Trouser, suspender trouser. ¿Cómo la pasta en una casa que no sé? Que cambia de color. Yo como que soy un rata, me la compro amb... Es mágica, ¿no? Amb tirat. I ja està. Però... A veure, estic intentant mirar com equipar-me la roba. Equip de school robes. A veure, inventory. Open inventory. House robe. House robe. Equip. Yes. Equip. House scarf o Howard student hat. Equip. Va, és més barata l'altra. Trousers with belt, equip. Yes. Suspender. Ja està, no podia comprar-me res més. Vos, t'ha acabat l'esquina, Ventura. Madre mía. Madre mía, ¿verdad? Madre mía. Si sembla... Madre mía. Tinc tot el cap tapat, no se'm veu la cara, quasi. Madre mía. Era más guay la skin básica, ¿eh? ¿Cómo has hecho? ¿Des de l'inventari? Has d'anar a inventori, triar el que vols equip, l'ítem i fer equip. Ajá. O sigui... F... Madre mía, li vull Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. ¿Os he comprado los pantalones con belt o los pantalones? ¿Te has comprado el sombrero? Yo me he comprado los de tirants. Ah, los de tirants. Yo me he comprado los de Villa. Oh. Madre mía, pues mola, ¿eh? La skin con el sombrero también. ¡Soy una bruja! No sé para qué no puedo comprar las dos cosas. Es un poco... Bruja ni bruja. Ahora puedo comprar el Hogwarts Student Cat, ¿eh? ¿Ah, sí? Pero claro, entenc que que serà exclusiu a una cosa o a l'altra, potser, no? No sé. Sí, que diu que o t'equipes una cosa o t'equipes l'altra. Igual te les fa comprar una de cada i ja està, i després sí que te les pots equipar totes, no sé. També em puc comprar el jersei de la casa i unes gafes. Ah, però jo... No sé. Vinga, m'ho compro tot i ja està. No, tot no. No sé quanta pasta tens, a mi em queden 40 monedes. Ah, a mi m'han quedat una mica més. Has saquejat tota la diagonal i ja aquest. El house jumper no te'l recomano perquè és igual que el house robe, realment. Jo em compraré el sombrero por si acaso. No sé si podré portar les dues coses, però ja puc provar. Ara, proves. A ver. House scarf. Cool. Vinga, va. A la saca. House robe, house scarf. Glasses, blue coat. Oh, com mola, no? I de què sabes això? Dark Cloak. Oh, que guachi. Ah, pues sí, em treu la bufanda, eh? Ah, pues sí. Però me gusta el sombrero. Hola, me voy con el sombrero. No, jo ja me la posaré quan faci fred, la bufanda.
Sí, també, però ja la porto, ja la tinc comprada. Vámonos del Diagonally. Vámonos, Harry Potter. Wingardium Leviosa. És Leviosa, no Leviosa. Oh. Oh. Harry. Minecraft. Wingardium Leviosa. Que me piro. Que me piro del Diagonally, que és de Morcilla. Aquí segur que hi ha un munt de coses xatis per mirar, però segur que es pot tornar a vindre. Perquè no tenim ni un hechizo. Segurament. Ai, mira, l'animació superguapa, eh? Això deixa anar, eh? Cuidadito, eh? Com collons ha fet això? Ets una cosa, és un puto mapa del Minecraft. Com ha fet això? No hi ha polles, és un puto mapa del Minecraft. Cada cop que ho penso, em fico les mans al cap. Bueno, perquè tant... M'explota la veta. A veure, tothom té els comandos aquests, però és que aquests tios són currat a saco. Sí. Bueno, clar, però vull, per fer aquesta l'animació de la paret aquesta? Està supercurrada. Bueno, hi ha truquis. Hi ha truquis? Venga, id saliendo, no os pongáis aquí a robar. No, no, si aquí no queda res. Que aquí era la estació, eh? Walk to King's Cross Station. Vámonos pa Hogwarts, joder. Vinga, vamos a caminar. Podem anar per Londres? Sí, anem així per Londres. No suda la polla. Diran que seran uns friquis que van en cosplay. Ai, anem al London Eye. London Eye? Sí. Me vaig veure el vídeo que hi era. Però no hi anirem, no, caminant. Espera que tinguem escombes o algo per anar més ràpid, no? Clar. Un hipogrifo o algo. La conya hauria d'estar al London Eye. Mira el Big Ben. Ojo, el Big Ben. El Big Bang, boom. Boom. Bueno, la estació on està? No està a prop del Big Ben, realment, no? Bueno, posa que està darrere d'això, no? Madre mía, no. Posadament. Està guapíssim, no? Ara, aquí els amortiguadors han de patir un huevo, eh? Molt quadriculada, esta calle, eh? Puc parlar amb la gentussa, eh, tu, gilipolles? Podem anar dintre del... No crec que estigui obert, no? És decoració. Ojo! Les campanes i tot. Que arribem tard, que se va el tren. Quina hora és? Són les 3, eh? Pues aquí, em sembla. Les 12 en punt són, no? No, jo he vist a les 3, no? Doncs... A veure, això ho han fet bé. No sona una altra? Ui, us sona música interessant. Són les... Jo només veig les agulles. Ah, no, veig la de la dreta. Sí, són les 3, crec. Les 3 o'clock. No, a mi no sona gens de música. Us sona música, vosaltres? Sí, jo estic sentint música. Jo sento música ambient. A veure, això... Ojo els coloms, eh? Mare meva. Que s'espanten! Madre mía! El London Eye està per aquí recte, eh? El London Eye està a l'aigua, però com que hem ficat 16, far, hauria d'estar aquí a l'esquerra, el London Eye. Fiquem tots a vida. Sí, passat al pont. Passat al pont a l'esquerra, on sou? Us he perdut. Aventura. Estem al pont. Al pont, sí. Esteu creuant al pont? No. Estem a... No, ara creuem. Ah, jo he creuat, eh? Però el London Eye hauria d'estar aquí a l'esquerra. King's Cross. Ai, mira. Estic intentant acostar-me a veure si veig el London Eye, però em sembla que hauria d'estar aquí a l'esquerra, no? Em sona que queda aquesta banda del Big Ben. Sí, era passat, no? Sí, ja el veig el London Eye, eh? Ojo, quina currada, tio. Que guapíssim, no? Dale el botón de l'Optifine. Està finíssim, el London Eye, eh? Madre mía, que mal. Són més de 16 xuncs, no el carrega sencer. Sí, home, London Eye. Poco se habla. Sí, però si pot pujar i de o què? No sé. No sé què has de dir, home, no? Si no es movia la puta merda d'autobús. Bueno, hem descobert el London Eye. Hem trobat una localització nova. Pot entrar? No, és meramente bonito i punto. Ja, però podríem fer un teleport a dalt de tot, per exemple. Sí, estaria guai. Però segurament des endavant podràs fer coses. Tornem a King's Cross, que era per la carretera. Això és l'antena per controlar els hombres de plástico. Els hombres de plástico? Oh, és el primer capítol de Doctor Who. Ah, joder. No l'he vist. Bueno, el primer capítol de les noves. Spoiler. No, de les noves temporades. Sí, sí. Ah. Bueno, no, sí. Jo tampoc he vist, però l'altre dia Marta em va obligar a veure'l. El Marc? La Marta. Ah, la Marta, vale. Ah, joder, nano, que no tiene aquí. O sea, es mucho más friki, ¿no? Te obliga a ver a Doctor Who y todo.
Madre sí. mía. Hola. Yo estaba mirando si podía robar algo para allá. Tiri, si tú ya... Es aquí en la casa, anirás tú. Slytherin. Ja, ja, ja. Ja li he dit al Malfoy. Anem a cases diferents, doncs, potser. Home, suposo que per això hi ha 4 màxims jugadors, no? No sé. A un per casa. Té pinta, no? Me van a tangar i me van a dar una casa de mierda. Hòstia. Home, doncs potser hi ha 4 varetes, tipus de vareta diferents. Oh, no, també faci fer un random i ja està, no? Potser. Ja, sí. Suposo. Oh, estem a King's Cross, mira que bonito. Oh. Antoni no arribarà tard. Com vindràs fins aquí, Antoni? Ah, no, anem a buscar, no, nosaltres? No sé, com veieu. Jo vaig... Quina hora és? Són les 8. Les 8 i... Quina hora han quedat? Jo l'he dit al Marc a les 8 i mitja. Però he de treure el gos, em sembla. Si no, trec, vinc amb el cotxe jo, ja està. També és una opció. King's Cross. Això com es guarda, això? Pues no hi puta idea. Pues deu tenir un save de les missions i ja està. Suposo que simplement marxem tots a la vegada i ja està, de conservar. Sí. Pues s'haurà de fer això, no? Cadascú té la seva posició del Minecraft, no? Pues sí, exacte. Jo tengo que plegar. Tengo que plegar, però és 9 i 3 quarts. Per aquí hauria de ser, no? On és el 9 i 3 quarts? No, però Platform Nen... Epa. Pues has fotut pel mig, però hauràs de buscar on està el carretón o el tonto de turno. Allà hi ha un pavo. Aquí t'hi pots dir, jo dirà, però si no existeix aquesta plataforma. Aquí, no? Mira, que estan los Weasley. Aquí. Venga, que me meto dentro. Espera, però parla amb el país, no? On està la... su hermana? La su hermana. No te preocupes. Ai! Que m'atropellen. Aquí està la mama, avui. Està tota la família aquí. Me meto. Adéu. Ja. Uh-huh. Ojo el tren, eh? Això són 6.000 euros de multa, eh? El que acabo de fer. Bueno, señores, antes de que se nos desmadre mucho, que esto, si no me voy a enganchar, paseo aquí el andén y deixem-ho aquí. El Toni s'ha anat a veure si saquejava alguna part de l'estació. Venga, Toni. Pot dir? Què ha passat jo abans? Ojo! Ojo a l'express, chaval. A veure. Oh! Està fino, eh? Mía, està tot flama, no? Bueno, plegando, señores. No vais a robar més. Que no sabem si això es guarda o no. Vale. A l'altra banda, buscant diners, eh? Antone, el lladre de guante blanco. Deixem-ho aquí. Vale. Podem fer una simulació de desconnectar-nos i tornar-nos a connectar, però no ens deixa. Vale, doncs, ja m'he desconnectat. Estic esperant que l'Antoni se'ns desconnecti, també. És que no hagi saquejat tota l'escenari, o no? No ara entrarem i s'hauran portat el tren, saps? El ladrón. Va, què és això? Ojo, acabo d'encendre la música, xaval. Surt. Com has encès la música? Un moment, que estic intentant tornar, però és que no veig com tornar. Però que tornar, fes escape i surt, a veure on et deixa després. No, o sigui, ja són tant de farà. Vinga, que he de marxar ja. Fem una simulació de que marxem i ja està. No, però fem-la, va. Però només has de fer un disconnect, collons. Hem de fer la vegada, o què? Bueno, però vull que sortim tots per veure què passa. Perquè no es quedi en plan... No, si el tio no sortirà, vols deixar de saquejar les coses? Ja? Ja. Sí. Ja. Doncs entrem dins ara. És per veure si no hi ha ningú, que no et dic que hi havia una persona. Jo estic on estava abans, perfecte. Amb la missió i tot. Això està arreglat. Ara, deslogueja't, Antoni. Deixa de saquejar. Deslogueja't o que pari el server al Freedom, que ho robaràs tot. Put, Antoni, vols sortir? Surt en joc, que dona puta. No t'esteu? Ja hem desconnectat, ja. Vale, ja podeu buscar-vos, ja. Sí, buscar els diners. Rata. Vale, vagi bé. Fins ara. Apa. Adéu. Adéu. Que vagi bé. Adéu. Adéu. Ala, pues primer capítol d'això. Salutacions.